apareixen mirant la seqüència de fotografies del satèl·lit Meteosat d'ahir. La previsió de l'oratge per este dimecres dia 4 de novembre tindrem cel poc ennuvolat amb alguns intervals de núvols mitjos i alts. Les temperatures amb pocs canvis o pujant d'algun grau. Vent de component oest fluix amb intervals de brises en els litorals a la vesprada. Quant a les temperatures, en Requena tindrà avui una màxima de 9 i una mínima de 8 graus. Ontinyent, màxima de 23, mínima d'11, Gandia màxima de 23 també, mínima de 13, i València tindrà una màxima de 22 i una mínima de 14 graus.